Poblets de Postal, un paisatge que enamora, i vins amb personalitat pròpia. És la Vall del Corb, una de les 7 subzones de Lleida, bonica, desconeguda i gens massificada, ideal per respirar pau rural i tastar vins de la D.O. Costers del Segre. Comencem la ruta a Vallbona de les Monges, a la cooperativa L'Olivera. És un celler i projecte social que dona feina a persones amb capacitats diverses i amb risc d'exclusió social. Ens preparen aquest esmorzar a la vinya amb vi i oli d'oliva verge extra del celler i formatges i embotits de proximitat. Ens entaulem i els fem cas, deixem que s'aturi el temps, ens relaxem i descobrim l'entorn. Al mateix poble hi ha un dels tresors de la ruta del Cister, el monestir de Santa Maria de Vallbona, del segle XII. Una de les experiències més originals de la Vall del Corb és un tast de vins a cegues, la Blind Experience. La idea va sorgir perquè la filla del celler Petit Duran és invident. És divertit afinar tant l'olfacte i el gust en aquesta casa senyorial on també hi viu la família, a Sant Martí de Maldà. Just al davant hi ha l'església del poble, on les columnes estan estranyament decorades amb gotims de raïm. La propera sorpresa és veure el degollament d'un escumós en directe al celler Analec. En una de les seves vinyes més boniques preparen uns grans esmorzars, vins escumosos i tranquils amb pa de poble, oli d'oliva verge extra i una selecció d'embotits i formatges de proximitat. I mireu quin celler més bonic. És Boldú Viticultors i recorda els turons que hi ha a la vora, com un mar de natura en moviment. Els Boldú han passat de ser viticultors de raïm a ser elaboradors de vins i sempre guiats per l'amor a la terra. Tastem els vins en un oliverar, amb vistes a un paisatge de patchwork 100% Vall del Corb. Al restaurant Calmenut, a Belianes, ens posen la Vall del Corb a les estovalles, des dels clàssics cargols a la llauna fins al sofisticat foie mi-cuit d'elaboració pròpia amb melmelada i torradetes. De segon, mengem secret de gla ibèric a la taronja i espatlla de corder cuinat amb vi blanc de la D.O. Costers del Segre a baixa temperatura amb un vi negre de proximitat. I aquesta ruta del vi també treu partit a l'aigua. El circuit termal de l'Ibèric Rocallaura Balneari és complet. Piscina activa, llit sota l'aigua, seients d'hidromassatge i tractaments de bellesa i benestar. És un resort de 4 estrelles absolutament restaurat on contrasta la bellesa austera de l'interior i el paisatge indòmit que l'envolta. Les habitacions són àmplies i molt confortables, com aquesta suite. Es pot dinar, sopar i també gaudir d'un gran esmorzar per agafar forces. Cercavins és el nom del riu que voreja Verdú i el nom del celler que cerca i troba l'essència dels vins de Verdú. La visita a Cercavins és una experiència didàctica on s'entén la feina del viticultor a través d'un tast amb els 5 sentits. Fora de la visita ens acompanyen a passejar per Verdú, un poble preciós amb un castell i molt patrimoni arquitectònic. Aquesta tranquil·litat rural ens segueix al Mas Fogonusa, un antic molí fariner del segle XVI perfectament restaurat i amb piscina a Maldà. La casa, que es lloga sencera, està envoltada de vinyes. Si li afegeixes totes les comoditats, el resultat és una experiència de descans de 360 graus. I els enoturistes que, com nosaltres, vulgueu marxar de la Vall del Corb amb les maletes plenes de vi, teniu una oportunitat a l'Enoteca de Carviresa, a Tàrrega. Hi ha bona part de les referències elaborades a les 7 subzones de la D.O. Costers del Segre, especialment les de la Vall del Corb. També hi ha gastronomia amb productes de la zona. La Vall del Corb ens contagia d'aquesta pau rural, d'aquesta bellesa indòmita que ens ha enamorat a primera vista.